toca fer camí. I tornem a fer camí, tirem recte directament, sense cap mena de peatges, per trobar la felicitat. Jesús Ferrer, bon dia. Bon dia, Jordi. Què tal, coi? Que pacient estàs? Que tranquil·let estàs? Bueno, és que has tardat una mica i m'he relaxat aquí, he agafat un estat zen super tranquil·let. Sí, ja t'he vist, estaves aquí, amb els ulls tancats. De cara a la paret, dic, bueno, sí, ja arribarà, ja arribarà. Bé, pues ja m'ha arribat. Que, Jesús, avui volies parlar d'observar, avui es tracta d'observar, però d'observar cap a fora i observar cap endins. Sí, senyor. Que no sé quina diferència n'hi ha, però ho explicaràs. Sí, senyor. Molt bé. Pues explica'ns. Pues bueno, lo meravellós que és observar des del punt de l'observador i... Clar, és que aquí lo fotut de la nostra vida són les reaccions que tenim. O sigui, tal com reaccionem a la vida. I llavors, que xulo seria intentar frenar les reaccions i només observar. O sigui, estem parlant d'una paraula molt gruixuda que es diu contemplació, que tu imagina't, estàs mirant la sortida del sol, estàs a la Ràpita, allà al costat de la platja, i veus la sortida del sol, i veus aquella boleta que va apareixent, primer estàs a fosques i de moment comença a aparèixer una boleta, se comença a il·luminar el dia, surt la boleta, i la boleta vas mirant, i tu estàs mirant aquella posta de sol, llavors, poca gent veu la posta de sol veient la posta de sol, perquè en aquell moment dius, hola, que bonic, i comences a pensar coses, comences a dir, ostres, tot el dia podria estar-me aquí en vez d'anar a treballar avui. O podries dir, ostres, demà podria portar aquella persona tan especial, o aquella noia, o aquell fill, i compartir-ho amb ell, perquè és que això és molt bonic. I mentre estàs relatant pensaments teus, el sol surt i te l'has perdut. O sigui, que no és tant lo que reaccionem, sinó contemplar, per exemple, a l'exterior, contemplar el que passa i saber-ho disfrutar. Això donaria molts de punts per arribar a la felicitat. És ser capaç d'observar i quedar-te mirant pues, com vola un moixó, o a vegades aquelles bandades de moixons que es mouen per aquí per Amposta, cap al Tar. Ostres, quedar-te així flipat i dir, uau. I poder observar l'exterior, per això hem parlat, bueno, ara ja anem recapitulant un munt de capítols anteriors, portem 3 temporades, quasi 70 capítols, i podem anar recopilant un munt de coses com viatges, o sigui, sortir per la natura. A la natura hi ha molta contemplació, clar, aquí a la ciutat és una mica més difícil, a no sé que veigues al riu, o que veigues una miqueta als llocs naturals, però pots estar davant d'una font, o pots estar davant d'un arbre, pots estar simplement davant d'un arbre mirant-lo i donar molta pau. Llavors, aquí lo dubte és com reaccionem a la que estem veient. Per exemple, posaré un altre exemple. Ara imagina't que jo, Jordi, t'hi dic, hòstia, que cabron que ets. O, tot el contrari, dic, Jordi, que fantàstic, ets un tio meravellós, me caus superbé, què faria sense tu. Lo que jo diga, dintre que cap és lo de menys. Aquí és lo que nosaltres pensem del que ens estan dient. O sigui, que si te comencen a insultar, a tu te pot començar el relat de dir però este tio, per què mi... O sigui, ja no és el que està passant, el que estàs observant, sinó la teua reacció. És com si diguéssim que el que passa fora és com si fos l'impacte i el que passa dins de nosaltres és la reacció de l'impacte. O sigui, tu podries estar davant d'algú que t'insulta i quedar-te així i dir, bueno, jo t'extenc amor, autoconfiança, t'extenc lo millor que tinc de mi, com a no escoltant-lo i no comprant-li l'insult, cosa que no fem ningú. Aquí, clar, quan algú t'insulta, aquí el fotut és la reacció teua de però tu què t'has cregut? Jo què sé, l'altre dia vaig estar veient La Isla de les Tentaciones. T'acompanya el sentiment. Sí, i bueno, són una colla de rebajeros i allí a la que un diu no sé què, però tu què t'has cregut? O sigui, pues no saltes, tio, tranquil, no saltes. Però saltem, ja no cal ser tan barriobajeros, però al món que vivim nosaltres, si algú t'està afalagant fins a l'infinit, tampoc no cal dir, ara este tio me l'està liant, perquè este tio ara deu necessitar algo. O sigui, tot el discurs que ens fem nosaltres davant de lo que està passant no té cap relació amb el que està passant. O sigui, t'estan afalagant i podríem dir gràcies
No fa falta que continues per aquí perquè no em sento còmode, però te tinc que agrair el gest, me faràs passar un bon matí. Ser capaç de reaccionar, o quan t'insulten, ser capaç de dir, bueno, jo en el seu cas faria el mateix, jo en les seues creences, jo en el seu estat, possiblement estava molt nerviós, possiblement està com a molt algo, i jo en el seu cas faria el mateix, i pobre tio, pues, bueno, pues m'insulta, pues, no passa res. Com si diguéssim que el perdono. Clar, tot això són reaccions, diguem-hi, absurdes, que no fem mai. O sigui, nosaltres estem observant el món i hauríem de no reaccionar. Saps aquells monjos budistes que estan contemplatius? Jo alguna de les sortides que faig a Montserrat fem meditacions sortint el sol, allà a les escales de la catedral, i estàs pues, o amb els ulls oberts mirant com surt el sol, o amb els ulls tancats, intentant pensar pues, la teua calma i la teua pau, i és igual que estiguis mirant com no mirant. Mirar la natura te dona, i no interpretar-la, o sigui, no en aquella posta de sol, anar relatant, ostres, aquí ara podria estar demà, o sigui, joder, deixa anar el que faràs, o sigui, demà si vols torna, però té algun sentit? És com posar peus de pàgina a les fotos. Tu estàs veient fotos al diari, cal posar al baix del peus de pàgina sol sortint per aquí, que voldria estar en la meva parella, o sol sortint i m'agradaria estar en mon fill, o ojalà tot el dia estés en el sol sortint. No cal etiquetar allò que estàs veient, o sigui, observar el que passa, mos hauríem de quedar com a observadors i disfrutar. Si em parlen de contacte amb la natura, de coses boniques, o t'estan afalagant i que no et sentigues molt còmode, doncs dius, no, doncs moltes gràcies. Suposo que t'he despertat algo molt xulo, però no sóc jo, o sigui, però estic content que m'afalagues, o si t'estan insultant, sigues capaç de dir, ostres, me sap molt greu que t'hagi posat en aquesta situació, però no pensem mai aquestes coses tan boniques i tan acordes en el que estem observant. Normalment mos estem fent un relat. O sigui, no podem observar i ja està. És molt difícil. Observar i ja està. Estan desbarallant-se. I tu te'ls quedes mirant i dient, pobres tios, no? Aquí... No, sempre és de... Ah, clar, és que un és no sé què, saps? O una raça... T'has de posicionar... O un estatus social... O un... És... Bueno, seria xulo quan observéssim a l'exterior estar observant i disfrutant. No és fàcil perquè sempre està el nostre Pepito Grillo relatant, posant, però ara este que s'ha cregut i ara este t'està fent la pelota i ara este t'està insultant, pega-li una punyada. O sigui, cal que... O sigui, intentar... Bueno, estàs mirant una posta de sol i clar, en seguida te va passant i dius, hòstia, aquí estic dient ma filla, que guai seria. Torna, trau O sigui que el que estàs dient és que costa molt observar i ja està. Observar i ja està. Perquè de seguida, no, és els que feu meditació, que sempre ho dieu, no? Sempre observar i ja està. Estàs meditant i sempre a la mínima el cervell se te'n va per qualsevol cosa. Sí, però això mos passa a tots els que tenim una miqueta de pràctica. I quan estem observant, en lloc de quedar-nos amb la contemplació, al final acabem pensant què faria, no sé què, i t'estàs oblidant... El sol ha sortit i no te n'has enterat. Has estat en les teues... Ara, quan arribaré a la feina, ho explicaré que estic veient. O sigui, explicaré que estic veient una posta de sol que no estic veient, perquè estic pensant que arribaré a la feina, o ho penjaré a la nit. Vull fer una foto... Això està passant molt. Mira que xulo, vinga, foto, busca el filtro... Per al no sé què, i no estàs veient... Pues això que està passant. A mi em passa molt també quan anem molt a veure espectacles, clar, no? Fa boig una foto. Clar, no? Dius, vaig a gravar, o quan vas d'excursió, estàs gravant, perquè estàs pendent, mira, gravaré, tal, però no estàs contemplant. Estàs intentant buscar un enquadre, buscar una foto, però no estàs observant i no estàs disfrutant del moment en el que estàs vivint, no? Es tracta d'això. Jo recordo en 20 anys, quan se va casar amb ma germana, ma mare em va dir, tu portaràs la càmera a fer fotos i li faràs fotos i vídeos, i vaig dir, no, jo vull veure ma germana com se casa, perquè si estic fent fotos... No estàs pendent. No podré veure, no sé, no tinc més germans. Jo volia veure, i al final, bueno, vaig fer 4 fotos, però que no sabem observar observant. Això és igual que no sabem dutxar-nos dutxant-nos només, sinó que li hem d'estar pegant voltes. Però ara estem parlant en la contemplació, estem parlant en observar, qualsevol cosa, Podem estar aquí davant del mercat veient la gent com passeja i també és observar, però sense posar etiquetes. No cal dir, mira esta senyora,
per què està tan... Quina mala hòstia, què gasta esta senyora? I camina així, tota nerviosa. Doncs és igual, està caminant... Observar sense jutjar, no? Sense... Observar cap a fora és superxulo i molaria desconnectar del peu de foto, desconnectar de la interpretació, desconnectar de la reacció. I després, una cosa que hi ha molt xula és observar cap a dins. Observar cap a dins és, per exemple, comprovar la reacció que estem tenint quan estem observant-lo de fora. O sigui, com és que ara diem, hòstia, este paio per què m'insulta? O sigui, aquestes reaccions, aquestes coses que mos venen de dins, observar cap a dins, el món de dins i el món de fora són molt diferents. Dins és molt xulo quan domina l'harmonia i domina la pau i domina el benestar i perquè està més prop de la felicitat. Perquè el ben tenir, el de fora, tenir un cotxe, tenir una casa, tenir una faena, tenir molts de zeros al banc, no és exactament això, la felicitat, perquè ho hem parlat moltes vegades i hi ha gent extremadament rica que crec que va ser el Japó, que van preguntar a la gent més rica del Japó si eren feliços i diuen que no. Diuen que ho serien d'aquí un temps quan tinguessin un altre zero. I possiblement la felicitat no està del ben tenir, sinó del benestar. Llavors, el benestar estem parlant de contactar cap a dins, deixant de banda el que tus pares, la societat espera de tu. Tus pares diran, és que tu hauries de ser periodista, o tu... Joder, si tu te mires cap a dins i tu vols ser monologuista, pues has de lluitar pels teus somnis, o sigui, hem de descobrir cap a dins què mos ve de gust fer, què mos ve de gust dir, què mos ve de gust pensar, no tant en lo de fora, i cap a dins és més fàcil trobar l'harmonia i trobar la pau que no tant cap a fora. Llavors, estem en esta dicotomia entre cap a dins i cap a fora. Tinc una mestra que diu que per cada mirada fora ha d'haver una mirada dins. O sigui, que quan vagis a una reunió important a vegades val la pena tancar-te el lavabo, tancar els ulls, fer 3 respiracions, i quan ja no estàs en taquicàrdia, estàs ja més relaxat, poder entrar a la reunió està tan complexa perquè primer has fet un pas cap a dins i t'has relaxat, o jo moltes vegades que entro aquí a la ràdio arribo en taquicàrdia perquè vinc corrent, perquè m'he despistat, perquè no he tret el gos, perquè no hi no sé què, merda que faig tard, i pobre Jordi el faré fer tard. I cosa que avui, arribar 10 minuts abans, no trobar ningú, a sentar-me aquí i estar meditant, començo el programa en un altre estat, que és molt guai, poder fer primer un camí cap a dins, fent respiracions i relaxant-te, i llavors ja entres a la reunió, evidentment, se veu que hi ha polítics de molt alta graduació, tipus estos que estan negociant guerres i de la UNESCO i polítics d'alts rangs, que sembla ser que en decisions complexes paren un moment la reunió, se'n van a mirar una finestra, fan 2 respiracions, perquè clar, és que en les seues paraules està la guerra o no. Hi ha moltes vides a les seves mans. I intenten sortir de la tensió de la conversa. Sabeu que van cap a una finestra, hi ha molts dels rangs polítics que se'n van a una finestra, miren així a lluny, pues el típic que es diu anar a fumar, que clar, que no cal que dir anar a fumar, però tu pots anar i mirar una finestra o relaxar-te, i després tornes a la reunió en una altra freqüència, que si realment tu estaves en contra d'aquelles idees, ara també estàs en contra, però una miqueta més com a observador, sense ser tanta part, no ser tant la teua ferida, sinó que estàs parlant per tot un país o estàs parlant per tot un... És molt xulo fer un pas cap a dins abans de fer el pas cap a fora. Per cada mirada fora, una mirada dins està molt xulo, perquè te permet una miqueta relaxar-te i entrar una mica més en este món de fora, que m'agradaria explicar una frase del Carl Jung. Carl Jung va ser aquesta frase la va dir fa 100 anys, va ser un metge psiquiatre, psicòleg i assagista suís, fundador de l'Escola de Psicologia Analítica el 1923, i després de 100 anys, tu et mires la frase que va dir, que és una mica bèstia, i diu, qui mira cap a fora somia, qui mira cap endins desperta. Un prestigiós psicòleg
descobreix... Bueno, ell va ser un dels fundadors de la psicologia analítica. Suposo que es va fer un far d'escoltar pacients que tenien com uns enfados i que estos enfados los portaven pues, des de petits o des de jo que sé quan, uns enfados, i pobra aquella gent estava vivint com en un somni, no podia sortir al carrer i ja està, i ser feliç. Suposo que els seus pacients, quan va començar a practicar la psicologia analítica, veia que tothom estava en els seus passats, planificant, ma mare em va dir que tenia que tenir una carrera i jo per això ara em tinc que sacrificar, o mons pares me van no sé què, venien de la postguerra i van passar gana i jo tinc que estalviar. Una sèrie de creences cap aquí cap allà i pobre Carl Jung va dir, diu, qui mira cap a fora somia i qui mira cap a dins res desperta. Molaria entrar cap a dins i descobrir què hem vingut en esta vida, què ens agrada fer, quina és la feina a la que quan treballem no estem treballant, quin és el nostre hobby, però que això no ens ho poden dir ni els nostres pares ni la nostra societat, perquè hi ha feines superabsurdes, com la teua o la meua, que ningú se li ocorreria, que també pots triar aquestes feines. O sigui, saber que estàs fent bé i fins i tot m'agradaria acabar en una frase d'un president dels Estats Units, va fer un viatge a la NASA i allí la NASA es va trobar la dona de neteja, es veu que era molt pròxim a aquell president dels Estats Units i va anar a la dona de neteja i va dir hola, què tal, com estàs? I la dona de neteja li va dir, pues mira, aquí apoyant enviar un altre home a l'espai, o sigui, la dona de neteja no estava netejant, aquella dona de neteja tenia una missió que era acompanyar a una altra persona que aniria a l'espai, o sigui, no estava netejant, i aquella persona estava supercontenta passant la granera a jo que sé què, a la NASA, que seria molt xulo trobar la nostra missió i ni que diguéssim una feina de merda, dir, ostres... I trobar-li un per què, no? Un objectiu. Però per què no mos la diran els pares ni la societat... És viatjar cap a dins i aquella senyora és tan feliç pensant de que està fent un granet d'arena per enviar un home a l'univers, és impressionant i més o menys hasta aquí volies. Doncs fins aquí. Crec que ens ha quedat bastant clar d'observar cap a dins, observar cap a fora, lo important que és sempre aquests tips per a poder arribar a la felicitat. Jesús Ferrer, que passis molt bona setmana. Igualment, bona setmana. Condueixo a poc, m'adapto al ritme.